Petiteta l'enquesada, la filla del mallorquí, de tan petita que n'era no se'n sap que el sai vestir. Són marits amb la guerra per deixar-la engrandir. Al cap dels 7 anys que hi era, a sa casa se'n tornà. Dóna 2 pics a la porta, escriva baixa m'obrir. Sa mare tota plorosa la porta li baixa obrir. Al palacio de Don Carlos, 3 fonts d'aigua clara i ragen. Totes les noies que em veuen, prontes se'n posen malaltes. Prontes se'n posen malaltes. La filla del rei n'ha beguda, malalta se n'és posada. Un dia, mentre s'està a taula, el seu pare la mirava. El seu pare la mirava. De què em mira, pare rei? De què em mira i me'n repara? Que el davantal se't fa curt i la cintura no hi basta. I la cintura no hi basta. És que he begut aigua del riu i tota jo estic inflada. Filla, si fos això, pronta en series curada. Pronta en series curada. N'envia a buscar 2 metges de Sevilla i de Granada. La un la mira al front, l'altra la mira la cara. La un el mira al front, l'altra la mira la cara. I tots dos van dient que esta noia està encintada. Aquesta noia està encintada. Amèlia està malalta, la filla del bon rei. Comptes l'en van a veure, comptes i el fill del rei. També hi va sa mare, amb tot l'acompanyament. Filla, la meva filla, ben diràs lo que tens. Totes les noies i casades posant un sombrero al cap, posant un sombrero al cap, que m'hi bonico, bonico, posant un sombrero al cap, perquè això fa ser engreixat. Quan van començar a dir un jove que estàvem rient, i l'una deia a l'altra, tot això s'ho fan la gent, tot això s'ho fan la gent, de manigo, nigo, nigo, tot això s'ho fan la gent, i ara ja ho estem veient. Oh sí, no, no, és que cafè no podíem pas dir un cafè d'allà, perquè era completament una taverna, eh? Vol dir que un lloc, uns baixos així, potser una miqueta més llarg, eh? I una estufa allà al mig, i estava una taula llarguíssima i veies aquells homes, tu porta'm un got de vi, tu porta'm un altre got de vi, i anaven de gots de vi allò, eh? Vol dir que se reunia així, és això. De carbó no li vaig veure mai el carbó jo, o sigui que no n'hi havia. Oh. Llavors es tractava de trossos de llenya i coses que d'allò. I a més, aquest home feia de drapaire, espardenyots que cremava, ara me'n recordo d'això. Tirava alguna espardenya allà dintre i anava de cine, jo, eh? Ara, amb una pudor que no digueu pas què, eh? Digue. 4 cadires de boca, un banc per banda i estava tot solucionat aquí. Les botes de vi les tenien a la botiga. Però aquesta botiga era una botigueta petita, eh? Vull dir que es havia de fer llum per veure-t'hi perquè quedava fosc com... Tenien una mica de cortina com que fos aquí i...
I aquell home anava allà i amb una botota d'aquelles i ja estava. Bota grossa no, eh? Aquelles botes, no sé, no arribaven pas a 60 litres, no? De què va? No. Allà on tenien una mica de botiguer, allà un taulellet que bueno. Però a la taverna no. No, taverna no. Només com que fos un local com aquí. I les parets estaven decorades o...? Sí, home, decorades, sí, vaig contar. No diguis pas com estava allò. De net, res de res, eh? Res. Això sí que me'n recordo, que net. No sabies on posaves els peus? Els rius de Xauxa no són pas com els d'aquí. Si aquí passa aigua, ja només passa que vi. I les fonts ragen sense parar ni un sol moment. Rumi, canya, també, aigua ardent. Marxem, marxem. Marxem a Xauxa, no ens entretinguem. I allà hi ha uns arbres que mai els han esporgat, que em fan carandoller, escudella i estofat. I les palmeres fan melons. I la gent, tothom espera, aviam què diran Sí. aquests. I les alzines fan confits dels bons. Marxem, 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 marxem a Xauxa, no ens entretinguem. Quants homes s'hi podien trobar aquí? Poder màxim 7 o 8. República és la luna, república n'és el sol, república, república n'és el quadre espanyol. Pom, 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 pom. Viva Viva Figuera Figuera i i Salmeron. Salmeron. Viva got de vi, i a mi em donava una mica de moscatell o alguna cosa així, ja estava, eh? I vinc a cantar. No hi havia pas res més que això, eh? Llavors devia tenir poder 6 anys o 7, màxim, eh? Demà és diumenge, brillarà el sol, jo i la Marieta trencarem pinyons, pebrots vermells, tomàquets. Si vingués un cap que enxampés un dit i amb aquell carinyo tu m'ho faràs un xic. A dalt hi tenien una mica de sala que, per cert, hi ensejaven quan havien de cantar les caramelles, que en deien els del carro del vi. Ja eren la colla aquests, home, que tots anaven trucats. Sí. Sí, esclar, O devien pas de menester. Sí. Home, el cor del vi, ja has de pensar que sortissin de cantar caramelles, vivien de ser una vintena o 25. Feien tot el recorregut del poble. A davant de Cal Metge, a davant de l'alcalde, davant de l'Ajuntament. A Gironella n'és vila molt vella, hi ha una donzella que a mi em fa penar. Si els seus ho volen, meus es consolen, em desitjaria poder-m'hi casar. Jo vaig i vinc de la vella vora de l'aigua, vaig i vinc de la vella vora del riu. Quatre vegades l'en sóc demanada, quatre vegades me n'ha dit que no. Quatre vegades, quatre carbasses, Déu me conservi aquesta il·lusió. Jo vaig i vinc de la vella vora de l'aigua, jo vaig i vinc de la vella vora del riu. I ara, com sempre, rosa i roseta, ara, com sempre, l'amor mantenir. I amb un taller de modistes va passar un cas molt xocant. Treballant-hi nenes maques, se'n va perdre i el fil blanc.
la mestressa curiosa, pitjor que un guàrdia civil, les fa despullar totes, cap d'elles tenia el fil. Ai, Jaume, ai, Jaume, no me vengues cantant d'aquestes coses. Ai, Jaume, ai, Jaume, tapa, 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 que està molt de fred. Jaume, l'altre dia per la Rambla passejaven dos senyors americaneta blanca que semblaven pescadors. Un li diuen a l'altre, ets més burro que una col, que traien les quatre fulles, quedes amb el tronxo sol. Ai, ai, Jaume, ai, Jaume, no me vengues cantant d'aquestes coses. Ai, Jaume, ai, Jaume, tapa, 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 que em fa molt de fred. Jaume, en un taller de modistes va passar un cas molt xocant. Treballant i nenes maques se'n va perdre i el fil blanc. La mestressa furiosa, pitjor que un guàrdia civil, les fa despullant a totes, cap d'elles tenia el fil. Ai, Jaume, ai, Jaume, no me vengues cantant d'aquestes coses. Ai, Jaume, ai, Jaume, tapa, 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 que fa molt de fred. Jaume. Ja ho feien ja, de cantar amb el cigarro encès, ja. Allà a la taverna no podien pas fotre res més, home. Un got de vi, el cigarro i cantar, ja està. Jugant es jugaven? Sí, havien jugat també el truc. Més que res el truc. La Marina no ho havia vist mai, eh? Ara el truc sí. Allà ho poder cridar i unes bones mentides i tant com vulguis. Vine a mi, vine a mi, i l'altre diu, vine a mi, que ets un embustero, i ja, ja està bé. Els esclops d'en Pau fengava Sant Joan, triava el gran, triava el gran. Sant Pere li va al darrere i amb el tripi, tripi, trapi, pa. Els esclops d'en Pau fengava Sant Joan, triava el gran, triava el gran. Sant Pere li va al darrere i amb el tripi, tripi, trapi, pa. Els esclops d'en Pau fengava Sant Joan, triava el gran. I el jove xerit, i perquè no es vegin, van un lluit. Passejant-se i fent el maco, les butxaques sense un ral, a l'estat no hi ha tabaco, gràcies a la patronal. Ens van declarar el locut, i tots plegats cap al carrer, qui gemega hi ha rebut, i si prenya l'obrer, i de ganes desespera, pot anar a la Pol Bengrat a visitar la caldera d'aquest teatre cremat. Tu eres Conchita, la ilusión mía, tu eres Conchita, mi dulce amor, tu eres la prenda que yo adoraba y deseaba mi corazón. Aquella noche tan silenciosa, tú me juraste quererme a mí, pálida luna nos alumbraba y en tu mirada la luna vi, la luna vi. Llavors, dime dónde están las promesas que hiciste, dime dónde están los falsos juramentos. Andem fent serenates pel sant d'alguna noia, o la festa d'alguna noia, es reunien al vespre i anaven a cantar quan era fos ja, i la gent, quan sentien que també anaven a fer una serenata, senties que obrien les finestres als balcons, tothom sortia a escoltar-los,
i que tocaven, ho dedicaven a una noia, això, No, però tot. També encantava. Aquí a casa havien vingut pel meu pare a fer sonates. Sí, també, també, però... Pel sant del meu pare. I llavors jo sé que el meu pare havia comprat una caixa de raïm o una caixa de préssecs, i llavors treien el porró i sí. Bevien... Els convidaven com el que tenien. Amb un banc, aquí al carrer, perquè no hi havia trànsit, el banc que tenim a baix a l'entrada, i llavors aquí feien la xerinola, a més de tocar. I el que tenia galetes, una capsa de galetes, un porró de vidols, o el que podien, però els convidaven d'una cosa o altra. Sí, sí. Cantaven i tocaven, ho feien tot. Però quants eren? Mira, cinc. Eren quatre o cinc. I a vegades no hi anaven pas tots. Sí, a vegades només eren dos o tres, sí. Depèn si els anava bé o no. No els anava bé, depèn, saps? Cantaven ells dalt i baix, feien tot ells. Mm. També no cantaven aquella de... En mi ventana llega una paloma. Aquesta també la cantaven. Trátala con cariño, que es mi persona. Cuéntale mis amores bien de mi vida, corónala de flores, que es cosa mía. Ay, chiquita, que sí, hay que darle tu amor. Ay, que vente conmigo, chinita, a donde vivo yo. Ho veus en castellà, aquesta idea? Ah, sí, en castellà, eh? La cantava, aquesta? I tant, i tant. Per això el seu pare li devia dir Paloma Mia. No per això li devia dir Paloma Mia, perquè aquesta cançó deia Paloma Mia. I també, aquella també cantaven. Rendido. Ah, sí. Oh, aquesta la primera. Ui, és molt maca, aquesta. Rendido aquí tienes. Això se sentia a la nit, preciós. Oh, era maquíssim. Rendido aquí tienes, aquel que tanto te adora. Bella encantadora, la pura verdad. Son tus ojos llenos de ternura. Sal, escucha mi fiel desventura. Si tienes otro amante, sal y escúchame un instante. Oiga de mis cantares. Bella Belda, bella Belda, bella Belda. Era molt així, molt primitiva. Sí, sí, molt poca cosa. Érem unes taules rodones de màrmol. Saps aquelles taules de màrmol que hi havia en aquell temps? Sí. Aquelles taules de màrmol, dues o tres taules, no gaire, no. I feien, que en deien, que anaven a fer ressopó. Només feien pilotilles, cap i pota, peu de porc, I poca cosa més, coses, això feien, saps? I anaven a fer-la sopor, el que tenia cèntims. Jo havia anat a menjar olives. Olives, sí. Que el vermut que es va, que sap què fèiem, eh? Ah, sí. Això era una taverna, tens raó, en deien a Can Mansió. Un cop a la setmana s'hi trobaven, perquè la van assajar allà, eh? Esclar, no anaven pas de seguida sense haver assajat una mica, eh? Al vespre es trobaven allà, la meva mare se'n rabiava perquè a vegades venia tard. Jo, però això, el meu pare no feia això. Me'n recordo d'això. Aquest era en Sequà, aquest peixet, sí. Portava peluquín, pobret. Sí. Llavors el meu pare, Ramon Molist, Vicente Suela, Lola Gómez, Antoni Olier, Buixó i Miquel Galobardes. L'Orfeó Vigatà, que va començar amb el nom de Sant Lluís, i llavors burlant una mica el motu propi, i va ficar les dones. I com que hi van ficar les dones, totes, no n'hi havia cap d'aquestes pobres desgraciades que sortien amb borre. Totes veien senyoretes més ben arreglades, oi? I sempre anaven d'en dues, d'en tres. Però que sortissin a les 11 i algun dia a quarts de 12 i haguessin vist aquell grup, aquelles no eren pepes, aquelles sortien de cantar a l'Orfeó dels anys de l'Orfeó. Jo sóc molt deixeble de Sant Miquel Rovira. Vaig començar l'Orfeó, com veureu, l'any 1928-29, el curs aquest. Doncs, quan parlava de Bach i quan parlaven de Mozart, parlaven d'heretges. Vosaltres sabeu, per cert, que eren loretans, luterans. I llavors hi havia aquesta pugna, que no eren mai addictes d'ells. Ells sempre la mar
i l'orgue, la gran orgue, que és la massa total dels instruments musicals, indiscutiblement, això. Però tot el que no fos per oci i el seu equip no es coneixia res. Els que cantaven podien pocs obrers, però tots eren de classe mitja, botiguers i aquesta gent. I dones casades ni cantaven? Molt poques, potser hi havia alguna. Ara, totes eren solterones i grandetes. Que n'hi havia una casta que havia sigut monja, que cantava molt bé, per cert. Ui. Els del conservatori eren més classe baixa. Els supervivents que els agradava a cantar amb aquells orfes venien de la rama del catalanisme, de la Renaixença. Però com va entrar la dictadura, que va ser el 23, llavors aquests van quedar excluïts. Vam anar la part de la sotana. I perquè es havien fet concerts dels dos orfions i rigueuta dels partits de futbol. Els partidaris d'un i els partidaris dels que sempre tenen la raó. Les sotanes que hi havia que eren infranquejables. Anava jo a la coral, que en dèiem l'Unió Coral. I llavors el dissabte de Glòria anàvem a cantar caramelles a tot el poble. I jo llavors era molt joveneta, era una nena, i anàvem amb nens i nenes, que érem de la coral. De les que vam cantar nosaltres quasi no ho recordo. Però sí que em recordo que sortien diverses colles. Sortien els sardanistes, sortien els de la coral, sortien els del centre catòlic i potser encara... I la Copla d'en Serra, que aquell any varen cantar. Ara no fa gaires dies, jo no sé què va passar. A la presó d'aquest poble, dos homes hi van tancar. Tota la nit van fer guàrdia perquè no se n'escapés cap. Quan els serenos varen ser fora, ja se'ls varen haver escapat. No varen obrir la porta, ni tampoc el forriat. Per una escletxa que hi havia, per allà van haver passat. Compteu si anaven de pressa i no s'estorbaven pas. Varen deixar la pell de l'esquena i l'armilla i el calçat. Això va ser la cançó que varen cantar, que tot el poble els va seguir. Era veritat que havien agafat dos homes, que no sé què havien fet, i els varen tancar a la presó, i la presó... Doncs hi havia una porta que hi devia haver una escletxa. I ells, mira, quan van els serenos, varen haver marxat, varen obrir aquella porta i varen fugir. I encara els deuen buscar. La Copla d'en Serra, que eren fills de Malleu, eren gent ja grans, homes, eren treballadors. No eren de cap coral, únicament... Sí que tothom sabia qui era la Copla d'en Serra. Sabien això la gent. Però eren, doncs, fills del poble, eh? I els diumenges es reunien i anaven amb alguna taverna, que llavors en aquelles èpoques es feia molt, anaven amb una taverna i se reunien aquesta colla i cantaven les seves cançons. A la coral, sobretot, hi havia orquestra. El centre catòlic em sembla que no. Només cantaven i prou. Però la coral portava orquestra. Homes, i aquell any que jo us puc explicar que jo hi era, eren homes, nens i nenes. Els nens i nenes feien el solo. I llavors hi havia el mestre, el mig,
que era el que dirigia i el que dava les entrades. A l'orilla d'un palmar havia una joven bella, su boquita es de coral, sus ojitos una estrella. Al pasar le pregunté que tienes trabajo en ella y me respondió llorando, sola vivo en el palmar, soy huérfanita, no tengo padre ni madre, ni un amigo que me venga a consolar. Solita pasó la vida a la orilla de un palmar y solita voy y vengo como las olas del mar. El meu pare també era molt cantador, sabia molt de cantar, però també no va ser mai amb coros ni res. Ell li agradava cantar i prou. I aquesta cançó la tocaven per un gramofon, ja sabeu què vull dir. Sí, que hi havia aquella alta veu, i una placa, i cantava aquesta, la cantava un home. Però jo llavors era petita i el meu pare li va agradar que l'aprengués. I anava allà en aquell cafè i me la posaven i la vaig aprendre. I la vaig cantar en diversos puestos. La vaig cantar, doncs, a l'Odisson, a Malleu. La vaig cantar a la Farga dels Suïssos. Llavors la vaig cantar a l'Unió Coral. I llavors a la cooperativa de la plaça, que llavors hi havia la cooperativa, bueno, ara ja és, però és molt diferent. I allà també la vaig cantar. Re d'acompanyament, aquesta, re d'acompanyament. Perquè la primera vegada que me la varen fer cantar, en Martínez, que en Pau descansa, va sortir en el públic i va dir: ara una nena us cantarà una cançó, però no l'acompanyarà ningú, ni un servidor, amb el piano, perquè com que és molt petita, la sap ella i no la podria poder, no ens vindríem. I vaig cantar a l'orilla d'un palmar. Carlos te diu que arriba amb una sergita gent, diu que serà el rei d'Espanya i ens tornarà als convents. Diuen que és molt bon home, que té molta religió, ens farà anar a missa per força o ens darà l'Inquisició. Els querlins canten aleluia, ara sí que triomfarem, però som colgats més fondos que no pas cap tió d'infern. Quatre capellans pillos perdiquen per les trones i diuen que no és bona la nostra llibertat. Bé volen que algun dia el poble s'esvaloti, agafin frare i trona i el fotin a dalt a baix. Seria una sàtira que el meu avi cantava, perquè el meu avi va fer la guerra dels carlins. Com que era tot un quadre que dèiem, tot una nau, diguem, de dalt, hi havia aspis i els retorns eren al capdavall, doncs tothom allà, tothom cantava, qui més podia. Que la meva mare, sí, havia treballat als telers, i com que hi ha prou fressa, els telers fan molta fressa, doncs es deien les coses amb signos, com un mut, i s'entenien i hasta cantaven i s'avenien amb la cançó. Ja veus tu, amb signos, perquè com que no se sentien, amb la llum del teu mirar has omplert la meva vida. Si em volguessis estimar, ma il·lusió fora complida.
la ra ra, ja no me'n recordo. La ra la ra, la ra ra, la ra ra ra, la ra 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 ra. Aquesta ja sempre l'havia cantat amb la Noguera. Sí, ah, Noguera. Aquesta era la meva favorita, i encara ho és, eh? A l'escenari. A l'escenari, i ell tocava el piano des de baix. Des de baix, sí. Sí, sí. Posava un vestit. Ai, mira, jo em havia fet uns vestidets molt macos. I tot de memòria, suposo. Tot, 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 sí. Sí, tot de memòria. Sí. I cap micròfon! I que ho sentien tot el teatre, eh? Hasta els de fora deien que em sentien.